Bé, bona nit. Doncs bé, teníem un repte molt clar avui, que era començar bé el partit, començar fort, ser nosaltres mateixos, no? Després de l'altre dia fer un molt mal partit on vam perdre aquestes senyes d'identitat que hem tingut gairebé sempre, no? I bueno, una mica ho volíem fer per nosaltres, no? Perquè teníem molt males sensacions. Ho volíem fer perquè sabíem que el Sàmic és un equip que si el deixa jugar fàcil és molt perillós i per tant els hi volíem enviar una senyal des del principi, i la tercera raó era doncs, pel públic, no? I bueno, jo crec que ho hem fet bé, jo crec que hem estat amb el to defensiu que tocava, i amb atac, doncs, jugant senzill, jugant ràpid, passant-nos bé la bola i sent incisius, no? Que la seva defensa és una defensa que es tanca, havíem de ser incisius i ho hem sigut, no? I amb aquest aspecte molt satisfet. Bé, hem hagut de fer una mica d'equilibris amb les rotacions per les lesions del Guillem i de l'Àlvaro, i després se'ns hi ha sumat la del Jaquis, però bé, com que l'equip estava molt ficat, doncs bueno, entre els uns i els altres ho hem anat traient, i jo crec que bé, l'equip ha sigut capaç de mantenir el to a la segona part, que era el que a la mitja part ens feia una miqueta de por, no? de que se'ns anés acabant l'energia, i l'equip ha mantingut bé el to i hem pogut inclús repartir una miqueta de minuts. Si us volia preguntar una mica pel tema de les lesions, que primer com està el Nacho, que sembla que pot del partit, sí. I després també si alguna primera valoració ja o primera idea de què pot tenir el Jaquis. El Nacho ha jugat infiltrat, com vam comentar, aquest matí li han fet la infiltració i se sentia bé, i bé, en principi aquesta infiltració li ha de permetre seguir entrenant i jugant, si no seguim amb aquest espiral de mala sort que estem tenint, no? I el del Jaquis no pinta massa bé, perquè és el mateix turmell i ell ha sentit molt dolor, i per tant, doncs bueno, no tenim diagnòstic, demà se li faran les proves, i fins que no tinguem el diagnòstic doncs prefereixo no dir res, però no estem parlant d'un esguinzet petit que descansant demà pugui entrenar demà passat, sinó més aviat al contrari. Avui, no sé si per les lesions o per com ha anat el partit, Dani Garcia ha jugat molts minuts, també el David Orrit ha sortit al final i ha anotat, i també Nil Brià o Mazaira. Com valores la seva aportació avui d'aquests jugadors joves? Bueno, jo crec que són casos diferents. El treball que ha fet el Dani i el Nil ha sigut un treball per guanyar el partit, no? En els moments han jugat en el primer quart, en el segon quart, durant tot el partit, no? I per tant ho valoro de forma extraordinària perquè realment ens feien falta amb tot el tema de lesions. El cas del David i de l'Àlex ha sigut més testimonial al final, que són coses que estan bé, que són premis que ens agrada donar, sobretot el David, que debutava, i jo crec que són casos diferents. El tema és quan els has de donar tants minuts, que sigui perquè tens tanta gent lesionada, que això ja no m'alegra tant. Que ells donin resposta m'alegra molt, però que sigui perquè tenim tantes lesions ja no m'alegra tant, la veritat. Ja pràcticament sense temps, no hi ha gaire temps de recuperació, ja teniu el proper partit a Corunya. Com prepareu aquests propers dies? Doncs descansant més que entrenant, perquè tenim l'equip, doncs bé, 3 partits en una setmana, més totes les lesions, demà descansarem, divendres fem un entrenament i dissabte cap allà, amb els que siguem i amb els que puguin, i intentar competir el millor possible. Com valores els resultats com els que hi ha hagut aquesta jornada, derrota del Breogán, derrota del Prat? És una demostració més que la Lliga es pot perdre, per exemple, com heu perdre Quadijo, és una situació que pot passar i passa a tothom? Li passa a tothom, li ha passat tot l'any a tothom. El Breogán va perdre el camp de l'Ourense quan l'Ourense anava últim, han perdut el camp del Palma, que també era dels últims classificats, i jo crec que aquí això ja és una cosa que s'ha anat demostrant, i aquí al final el més important són les respostes. Quan passen aquestes coses el més important són les respostes.
les que dona l'equip i les que dona l'entorn, no? I jo crec que a Breogán això ja els ha passat alguna vegada i les respostes sempre han sigut gairebé immediates. L'altre dia venien de perdre aquí, van omplir el pavelló per jugar contra el Barça B i van guanyar de 40, no? I és un equip que el que ha fet bé és reaccionar sempre immediatament i de forma molt contundent. I jo del que estic satisfet avui també és d'això, no? De que l'equip ha reaccionat immediatament en molt pocs dies, amb unes condicions de la plantilla doncs, bastant precàries, i l'equip ha reaccionat bé. Jo crec que quan tens aquests partits dolents, que hi són, el més important és com reacciones, no? I bueno, doncs el Breogán ho ha anat fent durant l'any, el Prat també ho ha anat fent a la seva manera, i nosaltres avui també ho hem fet, i jo crec que això demostra una vegada més el caràcter competitiu d'aquest equip.